referien a un futur de subcontractació, fins i tot de privatització d'allò que podria ser alguns elements on ha d'intervenir el poder públic. Lo que ustedes sí son responsables del cierre de la Modelo. Del cierre de la Modelo y de no haber abierto el nuevo centro de preventivos que prometieron. Dotació pressupostària per les condicions de treball dels funcionaris, les funcionàries de presó i la resta del personal dels centres penitenciaris catalans. Si no abordem aquesta qüestió, difícilment podrem donar una resposta global. Que tot allò que tant hem demanat als grups de l'oposició d'abordar l'interinatge o l'envelliment de la plantilla, doncs se'ns aclariria. El plenario negaba que se habían incrementado las agresiones a los funcionarios de vigilancia de las prisiones. O la construcció, per fi, dels centres penitenciaris que es van anunciar quan es va tancar la Model i dels que no se n'ha sabut mai més res. No tenemos espacio, ¿qué hacemos? Nada, pues vamos a echarle la culpa a los que dictan demasiadas prisiones preventivas. La corrupció és estructural i té a veure amb les relacions público-privades que s'han generat en aquest país al llarg dels últims 40 anys.